Moltes gràcies per ser avui aquí. No hi ha un bon concert sense un bon públic. I avui hem pogut escriure junts, vostès i nosaltres, la pàgina número 100 d'un llibre que s'ha anat escrivint amb els anys amb les millors músiques i també, malauradament, amb alguns silencis. Però si no es perd la il·lusió i l'esperança, inclús els silencis més profunds, amb el temps i la perspectiva es converteixen en música. Celebrar el centenari d'un concert, que un concert com el de Sant Esteve faci 100 anys, és realment extraordinari. Però no ens ha d'estranyar que això passi a Catalunya, perquè Catalunya és un país on es canta moltíssim. A Catalunya tenim una tradició coral que neix amb la llavor del mestre Clavé el 1850. El moviment coral català no ha deixat de créixer i d'evolucionar i actualment podem dir que és un dels més dinàmics i rics del panorama europeu i mundial. Més d'un miler d'agrupacions corals vertebren el teixit coral, moltíssims cantaires de totes les edats i que es dediquen a tots els gèneres diferents. Això per nosaltres també és motiu de celebració. És per aquest motiu que volem dedicar el proper cant a totes les entitats corals de Catalunya, germanes nostres, que amb el seu dia a dia i la seva feina contribueixen a fer més rica la nostra vida cultural. El cant que els dedicarem és la més universal de totes les Nadales, com no podia ser d'altra manera, Adeste Fideles. Ara els demanaré que obrin els seus programes demà i busquin la pàgina on figura la partitura de l'estrofa final en català. Em faran molt i molt i molt feliç si quan em giro sumen les seves veus a les nostres. En nom meu, en nom de tots els directors de l'Escola Coral i de l'Orfeó Català, en nom de tots els cantaires de la família Orfeó Català i dels membres de la nostra junta directiva, els desitjo ben d'acord unes bones festes i un magnífic any 2014. Fins la propera.
Thank you.